Després d'aquesta setmana, un clàssic pot ser el millor partit per fer el canvi de xip. Quin Real Madrid us espereu demà? Gràcies. Bé, demà crec que és molt senzill i molt fàcil. Tenim l'oportunitat d'endollar-nos a la Lliga. Tenim l'oportunitat de posar la diferència a 5 punts. Crec que és un partit, ara mateix passa a ser el partit més important de la temporada. I bé, ens trobarem un Madrid fort, que ja ho és de per si, però sobretot després d'eliminar el que considerem nosaltres aquí el millor equip del món, que és el City, amb molta eufòria pels núvols, un rival molt fort físicament, anímicament. Bé, nosaltres hem d'intentar canviar el xip. Avui hem entrenat millor, molt millor que ahir, diria. Ahir encara estàvem una mica amb la ressaca de Champions i avui l'equip el trobo bé. Crec que hem preparat bé el partit i amb tota la il·lusió del món per lluitar per aquesta Lliga. Hola, Xavi. Bon dia. Roger Bossada, de Catalunya Ràdio, en directe a Catalunya Informació. Ara ho deies, tu has jugat molts clàssics com a jugador. Sempre s'ha dit que en un clàssic és igual com arribin els equips, en aquest cas el Barça i el Madrid. Després de la setmana que heu passat amb l'eliminació a la Champions, tu veus l'equip moralment refet i com s'aconsegueix per reviure els ànims de l'equip en una setmana tan difícil com aquesta? Gràcies. Bé, jo crec que hem d'aconseguir canviar el xip, pensar que aquesta ràbia, aquesta frustració i en molts moments impotència de l'altre dia, que no va sortir el resultat i degut a les circumstàncies també, que van ser realment difícils de digerir, que això es torni a favor nostre, treure tota la frustració de mà, aquesta ràbia per jugar molt bé a futbol, dominar el partit, ser millor que el contrari, però bé, davant tenim un Real Madrid realment fort de per si, de plantilla, de jugadors i reforçat moralment després d'aquesta setmana Champions. Hola, Xavi, Marta Ramon, en directe a RAC1. Han quedat resoltes totes les ferides que hi ha hagut al vestidor després de l'eliminació als quarts de la Champions, sobretot també després de les declaracions de Gundogan? Com s'ha resolt això internament? Sí, està solucionat, no hi ha cap problema. De fet, no hi veia massa problema, però parlant la gent s'entén i cap problema, tot solucionat. Francesc Latorre. Bon dia, Xavi. Francesc Latorre, de TV3 i Esport 3. És evident que dins d'un partit hi ha molts minipartits, però jo et volia demanar concretament pels primers 10-15 minuts del partit de demà, venint d'on veniu vosaltres, venint d'on venen ells, què li demanes a l'equip per això, en aquests primers 10-15 minuts que poden ser crucials, també en l'ambient que hi haurà i tot plegat? Sí, i avui ho hem parlat amb els jugadors, que segurament els primers minuts de cada part el Madrid apretarà, està a casa seva, s'envalentonarà. Bé, hem de ser molt valents amb la pilota, no perdre-la, donar suports al company. Bé, crec que hem de mostrar... És l'escenari perfecte per mostrar personalitat i tot el que hem treballat, no? Bé, hem preparat bé el partit, tant en atac com en defensa. Penso que podem fer un gran partit i guanyar el Bernabéu, però ho hem de demostrar demà. I sobretot, sí, els primers minuts crec que serà clau, dominar i calmar d'alguna manera aquest joc o aquesta pressió alta que el Madrid segurament efectuarà. Xavi, buen día. Buen día. Adrián Alves de la cadena SER. Quería saber qué te pareció el partido del Madrid el otro día contra el City y si tú hubieras firmado un partido así como el que hizo el Madrid pasando a semifinales. A ver, el Madrid se tuvo que defender. Al final estás delante del mejor equipo del mundo, en mi opinión, que es el Manchester City, y se tuvo que colocar muchísimas veces en bloque medio, bloque bajo, y muchas veces no es que lo quieras tú, es que te somete el rival. Así nos pasó a nosotros también en muchos momentos en campo de la Real Sociedad, no queriéndolo. Nosotros no queremos ese escenario, pero muchas veces el rival te lleva a esa situación, ¿no? Y más un Manchester City que a partir de la segunda parte te aprieta y no te deja y te aprieta. Pues se tuvo que defender y defendió muy bien, la verdad, y también es lícito. Son partes del juego, situaciones del juego que hay que dominar, y en eso también compite bien el Real Madrid. Ya lo hizo aquí en el partido de la primera vuelta. La primera parte fue totalmente nuestra, y solo fue un 1-0. Pues mañana, aparte de jugar bien, tenemos que ser efectivos, porque el Madrid lo es. El Madrid defiende muy bien, es efectivo, te corre al espacio, que son de los mejores del mundo, hacen transiciones que son feroces, veloces. Bueno, pues tienen un potencial, es el Real Madrid. Estamos hablando de uno de los mejores equipos del mundo y de los últimos años.
Germán. ¿Qué tal, Xavi? Germán García, Radio Nacional. Buena tarde. Buena tarde. ¿Tú qué crees que es debido a ese gen competitivo que tiene el Real Madrid? ¿Le encuentras alguna explicación? Bueno, pues porque han ganado muchas veces. También cuando has ganado tantas veces, pues juegas con más tranquilidad, menos urgencias, con más confianza. Sí, y al final, porque son muy buen equipo. O sea, al final dicen suerte. Bueno, pues no creo tanto en la suerte yo. Yo creo en el trabajo defensivo, en el trabajo, la solidaridad que mostraron. Todo el mundo trabajó, los tres de arriba trabajaron más que nunca. Hicieron coberturas. Sí, que el Manchester City tuvo el partido en sus manos y falló ocasiones claras, pero es el fútbol. Es el fútbol. No es casualidad que el Madrid en los últimos 3 años, diría, ha eliminado 2 veces al mejor equipo del mundo para mí, que es el Manchester City, en mi opinión. Pues estamos compitiendo nosotros con este equipo, en España, en el Real Madrid. Buenas tardes, ¿qué tal, Xavi? Buenas tardes. Riveros para la cadena COPE para Tiempo de Juego. ¿Está prevista una reunión la próxima semana para saber definitivamente a estas alturas de la temporada si cuentan contigo o no para seguir como entrenador y si tiene algo que ver la sensación que pueda dar el equipo mañana en Madrid? No hay ninguna reunión. Pues no me han citado. Y esta una. Y luego que no es importante. Ahora no soy yo el importante, otra vez. Si no soy yo el importante, mañana es el equipo, el club. Mañana nos jugamos el título de Liga o buena parte del título de Liga. En caso de no ganar, pues será muy difícil. En caso de perder, evidentemente. Pero hay que ganar. Mañana hay que ganar. Nos jugamos la Liga. Yo no soy el importante. Ya habrá tiempo de hablar. Alejandro, seguro. Hola, mister. ¿Qué tal? Buena tarde. Buena tarde. Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. Hablabas ahora, ¿no?, que el partido de mañana es muy importante. Siempre se habla de que suele ser una final. ¿El partido de mañana es una final por la Liga en el Santiago Bernabéu? Gracias. Sí, para nosotros es el partido más importante ahora mismo de la temporada. Esto es claro. Hay que ganar. Hay que ganar para meter presión al líder, al Real Madrid, y bueno, en caso de ganar estaríamos a 5 puntos. Este es el escenario que nos gustaría al acabar mañana el partido. Vamos a intentar competir y a intentar ganar en el Bernabéu. Ese es nuestro objetivo. Buenas tardes, Xavi. Alfredo Martínez, Onda Cero. De los últimos 10 partidos que habéis jugado en el Santiago Bernabéu habéis ganado 7. Incluso algunas veces habéis llegado a una situación más complicada quizás que esta. ¿Eso te invita a ser optimista? ¿Te hace pensar que estos partidos son especiales, que le tenéis un poco tomada la medida al Bernabéu, que no os impresiona? Sí, ¿no? Le tenemos todo el respeto del mundo al Real Madrid, está claro, ¿no? Lleva en Liga, ha perdido un partido de 31. O sea, los números son extraordinarios. Nosotros no tenemos malos números en la Liga, no los tenemos. Creo que son 4 puntos menos que la temporada pasada, que íbamos holgadamente líderes. El Madrid ha hecho muy bien la faena hasta ahora, pero mañana depende de nosotros que ellos pierdan el partido. Entonces yo lo veo como una oportunidad de acercarte a 5 puntos. Nos vamos a dejar todo para intentar competir contra, para mí, un equipazo. Alberto. Sí, hola Xavi, aquí Alberto Hernández de Televisión Española. Te quería preguntar, por lo que te han preguntado hace un momento, de cómo está el ambiente en el vestuario después de las críticas o las opiniones de Gundogan y la respuesta de Araujo. ¿Has tenido que intervenir en algo? ¿Han hablado ellos o es una cosa que se ha resuelto con naturalidad? Sí, no hay problema. Cuando no hay mala intención, en la historia no hay ningún problema. Y así ha sido. No hay problema, está zanjado todo. Jordi Blanco. Buen día, Xavi. Buen día. Jordi Blanco de ESPN. Hace un momento hablaban de las urgencias que significan este partido. Es cierto de que el Barça ha estado en momentos bastante peor que ahora también, pero también ha estado mejor. Y viniendo de donde viene el Barça con la dolorosa eliminación contra el PSG y pudiendo ser un partido que sentenciaría la Liga en caso de no ganar el Barça, además de esa urgencia por la victoria, entiende que el resultado del partido pueda desembocar en algo más. Una derrota pudiera provocar una crisis o despertar demasiada depresión. Gracias. No, pienso en el escenario positivo, en que nos podamos hacer un gran partido y ganar y ponernos a 5 puntos, lo cual significaría que todavía hay Liga. Mi pensamiento es positivo. De hecho, preparo el partido para ganar. Entonces, vamos a salir a ganar el encuentro. Alex Pintanel.
Hola Xavi. Hola. Buena tarde, Alex Pintanel de Buena Relevo. tarde. Te quería preguntar por el físico. Ellos, el Madrid jugó un día después de vosotros con la prórroga. Si eso crees, no al principio, pero si a medida que vaya avanzando el partido, es una cosa que puede jugar a favor vuestro siempre y cuando el partido esté igualado. Gracias, si lo tenéis en cuenta ese aspecto. Sí, yo creo que es más a tener en cuenta para ellos, ¿no? Depende del cansancio, de la fatiga, de las molestias que tengan sus futbolistas. Nosotros llegamos bien, físicamente hemos entrenado 2 días bien y pienso que estamos preparados para ganar el partido, pero no pienso que afecte demasiado el cansancio en este tipo de partidos. Joan Puqui. Hola, bona tarda, Joan Puqui de Mundo Deportiu. Bona tarda. Hola, bé, la casualitat, aquestes coincidències fan que s'hagi designat per aquest partit a l'àrbitre del primer partit de Lliga, el de Getafe, que va protagonitzar aquella jugada i no només ha passat això, sinó que a més Real Madrid Televisió s'ha queixat de la designació dient que els perjudica. No sé si li suggereix alguna opinió a aquesta designació i a aquesta reacció de Madrid Televisió. Bé, és que crec que parlar d'àrbits a mi no m'ajuda massa i moltes vegades penso que parlem massa del tema arbitral. No és... Tant de bo passi desapercebut, que faci la millor feina possible i que encerti. Aquesta és la... Imagino que és l'objectiu de tots els àrbits, encertar. Per tant, tant de bo pugui encertar totes les decisions que tingui demà. Sergi. Hola Xavi, què tal? Sergi Capdevila del diari Esport. Si no hi ha un gir de guió, en principi ja vas dir fa un parell de mesos que no seguiràs la propera temporada. Jo et volia preguntar si vas tenir la sensació una mica l'altre dia que se t'havia escapat d'entre les mans fer-ne una de molt grossa amb l'equip de la teva vida i donada el context, la situació. Gràcies. Sí. I per això la frustració, no? I també m'equivoco quan m'expulsen, perquè és aquesta frustració que m'hauria d'haver controlat més. Allà és quan m'equivoco jo també, com a entrenador, però bé, són situacions en què hi ha molta tensió, que veus una injustícia, potser, i bé, són situacions que és el joc. No vam dominar o no vam minimitzar els errors i això ens va passar factura. Una pena, perquè sí, teníem una oportunitat d'or. Penso que quan vam jugar 11 contra 11 vam estar molt bé i la situació era molt favorable, però bé, ens ho vam deixar perdre nosaltres. Joan Domènech. Del periòdico. Amb la comparació que és fàcil de fer del que ha passat aquesta setmana entre el Barça i Madrid, diries que el Barça se sap defensar pitjor o que no té l'hàbit per defensar-se tot i que es quedés amb un menys respecte al Madrid? Sí, i això és el que m'apena també, que hem tingut partits on hem defensat molt bé quedant-nos amb 10. La primera temporada vam quedar amb 10 l'última mitja hora amb Atlético de Madrid. Després potser no arriba al Champions, però també el dia de l'Alavés hem quedat amb 10 moltes vegades i hem defensat molt bé, però l'altre dia no vam estar bé. També són errors nostres, no acusem a ningú, simplement que són errors nostres. Jo també em vaig equivocar, doncs bé, no podia passar, doncs ens vam equivocar i hem de fer autocrítica. D'això n'aprendrem, segur, tant jo com a entrenador com els futbolistes. L'any que ve el club tornarà a la Champions i tornarem a competir de la millor manera possible. Carles Ruiz Pérez. Xavi, Carles Ruiz Pérez de La Vanguardia. Volia parlar-te de tu els últims 6 clàssics, des de la Supercopa de la final de la Supercopa de l'any passat, has jugat sempre amb 2 davanters i un quart migcampista fent de fals extrem. Mai no has tornat a jugar amb 3 davanters. Ara estàs jugant amb Rafinha, amb Lamine Yamal i Lewandowski. Rafinha et fa aquesta funció de pressionar com tu feia Gavi o pots tornar també tens Christensen, pots jugar una altra vegada amb els 4 migcampistes? Sí, és que bé, independentment de si el perfil és Rafinha, que és més delanter, o el perfil és Gavi, en aquest cas més migcampista, doncs han d'entendre que han d'ajudar molt. Han d'ajudar molt en defensa, han d'ajudar molt en atac. Han d'entendre que moltes vegades en aquella posició ets l'home lliure, és el que fa la superioritat, i penso que Rafinha s'ha adaptat molt bé en aquella posició. Ara té ànima de migcampista, pica l'espai, no perd pilotes, ha minimitzat molt aquestes pèrdues que per nosaltres ens significaven contres i penso que s'està adaptant molt bé en aquella posició. Veurem, demà decidirem perquè tenim diverses opcions per jugar en aquella posició. Xavi, live for La Liga TV, it's a win-lose game.
A final. Sorry? It's a win-lose game, a final, as we say in Spanish. If no winning, El Clásico tomorrow is going to be only with 18 points left. La Liga is over? Almost over, of course. Yes, but we want to think about the positive way. We want to win. We want to reduce the difference of points. So we have the opportunity tomorrow that compete until the end for La Liga, and this is the mentality.